Ara fa 100 anys sortia al carrer el primer número del TVO, la revista de còmics per excel·lència a l'estat espanyol, editada a Catalunya. Just pel seu centenari, el periodista terrassenc Jordi Manzanares ha tret al carrer el llibre 100 anys, el TVO que va donar nom als altres, publicat per Diminuta Editorial. Amb ell repassarem la història del TVO i com ha influenciat en generacions posteriors. Comencem el quarto de reixa. Jordi, què tal? Com estem? Molt bé. Benvingut a aquesta casa, que ja no és la primera vegada que vens i esperem que tampoc sigui l'última. Jordi, periodista, company de professió. Primer d'entrada, felicitats pel Sant, que va ser ahir. Que per cert, el vas passar a Andorra. Una part a Andorra i la darrera part aquí a l'estand de l'Andròmina signant exemplars del llibre. Com ha anat Andorra? Andorra, sí, és el Festival del Còmic de la Massana, que era la 21a edició. És un festival molt agradable, molt acollidor, i hi ha activitats diverses, van venir un seguit d'autors, i a mi se'm va encarregar una xerrada sobre el TVO, aprofitant que era el centenari. Molt bé. Jordi, tu el TVO fa anys que tens aquesta afició. Sí. Evidentment no ve d'ara, però una mica d'on et ve de llegir-los de petit, aquesta... Sí, jo soc afeccionat a veure els TVOs en general, no només el TVO. El que passa és que quan jo era petit i vaig començar a descobrir aquestes coses i llegia TVOs, inicialment jo no aconseguia que em compressin un TVO cada setmana. Llavors els de Bruguera, que tenien molts continguts de continuarà, és a dir, si no els tenies tots, la veritat és que era una miqueta frustrant. I el TVO tenia la peculiaritat que la immensa majoria dels continguts, o gairebé tots, començaven i acabaven en cada número. Per tant, encara que no els tinguessis tots, doncs era una lectura que tu podies seguir. Després sí que vaig aconseguir que em compressin cada setmana, i no un, sinó molts més, però mai vaig abandonar el TVO, malgrat que vaig ampliar les meves lectures a altres capçaleres. Aquí veiem algunes portades. Evidentment, com que estem parlant de molts anys, de l'any 17 fins a l'any 98, em sembla que això va acabar. Clar, evidentment, com veiem, el format, la qualitat del disseny és molt diferent. Quants números en total es van arribar a publicar del TVO? Ui, en total són uns 2.600, sumant totes les èpoques. 2.600 ordinaris, perquè a més hauríem d'afegir els extraordinaris, que són aproximadament uns 260, també. I a part d'això, els editors de TVO van treure altres productes, amb altres títols, però que sempre posaven ediciones TVO, és a dir, que d'alguna manera estan vinculats a la capçalera principal. Aquests 2.600 i pico números, has dit en diferents etapes, evidentment, perquè, clar, aquests 90 anys o 80 d'història no són una sola etapa, sinó que, evidentment, molt condicionats també per la història. Quines grans etapes podríem dividir aquest TVO? De fet, el TVO és la publicació d'historietes que ha tingut una trajectòria més llarga. No hi ha hagut cap altra que durés tant. La primera etapa comença a l'any 17, segurament a l'11 de març del 17, i arriba fins poc abans que entressin les tropes de Franco a Barcelona el gener del 39. Que en aquesta etapa hi ha 1.097 números, més un almanac nadalenc cada any. Després de la guerra, la cosa torna a començar l'any 41, i es crea, en aquell moment no podia sortir com a publicació periòdica numerada, perquè el règim havia creat un monopoli de revistes infantils pròpies, amb el Fletxes i Pelayos i altres publicacions semblants, i els altres editors no tenien els permisos per fer-ho així. Llavors van buscar el subterfugi d'anar canviant lleugerament el títol en cada quadern, Hojas Alegres de TV, o Selecció Humorística de TV, o coses així, de manera que semblés que eren quaderns unitaris, i d'aquesta manera van sortir 131 quaderns des de l'any 41 fins a l'any 52, que arran dels canvis que es van produir al règim com a conseqüència de la conjuntura internacional, es comencen a donar aquests permisos que fins aquell moment s'havien negat, i comença una tercera etapa, que és la segona època numerada, l'any 52, i que dura fins al 72, amb 789 números.
En aquell moment la revista s'havia quedat ja molt antiquada, es decideix fer una renovació i pensen en sumar tots els números ordinaris que havien sortit fins a aquell moment i fer una numeració absoluta, de manera que comenci pel 2000. En realitat no és el 2000, perquè la suma està mal feta, seria el 2018, però bueno, el cas és que comença el desembre del 72 amb el número 2000 i arriba fins a l'abril del 83, al 2502, aquesta etapa que es diu TVO 2000 i després el TVO. L'empresa tanca, com a conseqüència doncs, de la caiguda de les vendes, ho compra a Bruguera, i Bruguera, al cap d'un parell d'anys, doncs, treu una revista que es diu TVO, que la dirigeix el Joan Navarro, però que l'únic lligam que té amb el TVO clàssic és el nom i algunes petites, algunes quantes històries antigues com a homenatge a l'època anterior, però la revista, de fet, és una revista de còmics moderna en la línia de Cairo, on col·labora el Mariscal i el Pere Joan i el Mig Armut i gent així, completament diferent del que havia estat el TVO. El que passa és que això només dura set setmanes perquè Bruguera fa fallida i tanca. Tot el fons de Bruguera el compra llavors el grup Z, que munta Ediciones B, i llavors surt la darrera etapa del TVO com a publicació numerada mensual, que és la d'Ediciones B, que dura uns 10 anys en 105 números. Aquí ja és quan hi ha una mica bé la decadència, ja, suposo que hi havia altres productes i ja ha perdut una mica de vigència, no? Bé, sí, de fet la decadència pròpia del producte es produeix a partir dels anys 60. És a dir, el TVO, el moment de màxima popularitat va ser l'any 57, que va arribar a una tirada de 350.000 exemplars. 350.000 exemplars és una brutalitat, és a dir, no hi ha cap publicació actualment que arribi ni de lluny a una cosa semblant. El que passa és que en aquell moment, entre l'any 57 i els anys següents, es produeixen uns canvis molt importants en la societat. No? Són els anys en què la SEAT llença els 600, són els anys que comença a emetre Televisió Espanyola, i també són els anys en què Bruguera, que era el principal competidor del TVO, llança una sèrie que es diu Mortadelo y Filemón, Agència d'Informació. És a dir, Bruguera comença el seu moment de màxim esplendor, coincideix també amb un canvi dels costums d'oci de la població i comença una baixada de vendes molt acusada, que es va accentuant sobretot perquè l'empresa, llevat que havia tingut aquest èxit tan gran, es queda enquilosada amb un model que es va fent antic. No s'adapta al... Exacte. No se sap adaptar. A més, és una revista que encara que teòricament és infantil, en la pràctica és una revista per tota la família. El TVO sempre va tenir molts lectors adults. I els lectors adults sempre són els més reticents als canvis, no? Perquè sempre volen el mateix. És a dir, quan es canvia alguna cosa o es modernitza, escriuen queixant-se i coses així. I això doncs, fa que la revista quedi ancorada en un període, no sàpiga evolucionar i això doncs, la condemna a desaparèixer l'any 83, el període clàssic. L'etapa de Bruguera no sabem com hagués continuat perquè, de fet, quan tanca és per la caiguda de Bruguera, no per com anava la revista, que en realitat no va haver temps ni tan sols per valorar-ho, perquè en set setmanes no es pot saber. I l'etapa d'Ediciones B, bueno, és una etapa bastant digna, on combina material antic amb altre més modern, la va dirigir el Víctor Mora, el guionista del Capitán Trueno, i és una etapa que no està malament, el que passa és que aquest tipus de publicacions, els quaderns d'historietes, també era un tipus de producte que en general estava caient. Era una revista de pàgines, m'imagino que també deuria anar variant en funció de l'època, sí. Però sí que tenia un contingut molt variat de diversos personatges, ara en veurem alguns, sí. Militón Pérez, la família Ulisses, l'Eustaquio Morcillón, bueno, i mils més que tots els dats fet surten recollits. Una mica aquests personatges, la família Ulisses potser és el més tòpic, no? el que s'ha fet més conegut. És la sèrie més famosa. De totes maneres... Aquí tenim el Melitón Pérez. Sí, el TVO, a diferència d'altres productes de la competència, tenia proporcionalment poques sèries. És a dir, la immensa majoria dels continguts eren historietes que acabaven i començaven en elles mateixes, no tenien continuïtat. Però les sèries que va tenir, moltes d'elles van assolir una popularitat extraordinària. La que més, la família Ulisses, que va començar l'any 44. I que era un retrat
doncs, de la classe mitjana barcelonina, mitjana baixa barcelonina, en totes les penúries de la postguerra, l'estraperlo, les ganes d'aparentar i de semblar que estàs econòmicament millor del que estàs, i aquest tipus de coses. No? Té un contingut bastant crític i bastant mordaç al principi, que després, sobretot a partir dels canvis legislatius que s'introdueixen als anys 50, es va apaivagant, perquè bueno, doncs, es dicten unes normes que prohibeixen que es pugui fer cap tipus d'acudit, que pugui menystenir l'autoritat paterna i coses d'aquest tipus, i la sèrie doncs, va perdent una miqueta de mordacitat i de gràcia. No? Com es veu reflectida l'evolució de la història en el contingut de les històries? Per exemple, comentaves el paper de la dona... Sí. Tot això com en el contingut de les històries, tant de la família Ulisses com dels altres, es veu una evolució històrica? Veure, evidentment, les historietes que van sortint van reflectint el món, diguem, en el qual es desenvolupen. És a dir, van introduint els canvis, sobretot els canvis socials, no tant els canvis polítics, curiosament, a diferència d'altres publicacions que, per exemple... Que potser fugen més del tema polític, sí, no? Són sí, més d'oci. Per exemple, durant la Guerra Civil només hi ha un parell d'historietes. Per exemple, n'hi ha una que va sobre els bombardejos, vull dir, i una persona que no sap on amagar-se, però és una. O les cues que hi havia a la rereguarda republicana per la situació d'escassedat. Però, a part d'això, amb els continguts hi ha poca cosa. Bueno, sí, hi ha una plana que, quan la revista va ser col·lectivitzada, que va fer un sindicat proper a la CNT i a la UGT, però només feien una plana, vull dir, és a dir, tampoc era un contingut, i no era molt marcadament ideològic, tampoc. És a dir, aquestes coses passen una mica per sobre. El que hi ha, sobretot, és contingut de tipus social, com és en el cas de la família Ulisses, i els canvis que es van produint, el paper de la dona... Clar, correspon a la mentalitat del moment. Igual que la visió que es dona a Eustaquio Morcilloni i Babali de l'Àfrica negra, doncs és la mentalitat tòpica que avui ens semblaria absolutament... Estaria prohibit, això, no? Clar, totalment. És a dir, pensa que en aquell moment ningú s'estranyava, era el que la gent pensava. Tens algun personatge preferit de tots els que surten al TVO? Jo, per edat, el que recordo amb més satisfacció, que m'agradava més, eren els joves autors que es van incorporar a la revista a mitjans dels anys 70, entre els quals estava el Paco Mir, que després seria un dels integrants del Tricicle, estava l'August Terrats, que ara ve aquí molt sovint com a pianista de jazz, hi havia el Sirvent, que després ha estat guionista a TV3, hi havia aquest tipus, l'SG, que després va passar a Bruguera, i aquests autors, que llavors eren molt joves, la majoria d'ells ni tan sols tenien 20 anys, doncs van introduir al TVO tot un humor diferent que la revista no havia fet mai, un humor proper a l'absurd, i que els que érem joves en aquell moment, la veritat és que ens va impactar bastant. Curiosament, tot això que feien ells era molt diferent dels que feien els autors clàssics que continuaven publicant, de manera que en aquells moments la revista sembla adreçar-se a dos públics que no tenen res a veure. I potser això també va contribuir a la crisi final que la va acabar portant al tancament. El TVO és el nom de la revista que se li va posar des d'un principi, és un nom que ha acabat fins i tot sent acceptat per l'Institut d'Estudis Catalans com a mot, no? Sí, sí. És d'aquelles paraules de marca que s'acaben fent genèriques. De fet, la paraula TVO és d'ús bastant comú, fins i tot no tenim cap imatge aquí, però hi havia els inventors del TVO que també... Exacte. En català es fa servir també sovint la paraula patufet per referir-se a aquest tipus de publicacions, però en canvi l'Institut d'Estudis Catalans aquest significat no el té recollit. En el cas de TVO, sí. També s'ha de dir que el Patufet no era exactament una revista d'historietes, era més aviat una revista literària. I a més, les historietes que hi havia al Patufet no tenien bafarades de diàleg, és a dir, encara eren molt primitives, no acaben d'acceptar mai les convencions modernes de les historietes modernes. Jo soc un defensor de la paraula TVO perquè trobo que és la paraula autòctona per referir-se a aquest mitjà, és a dir, igual que els francesos parlen de bande dessinée, o els italians parlen de fumetti, o els portuguesos parlen de quadriños, doncs no acabo de trobar el sentit que aquí ens obstinem en dir còmic, que no deixa de ser una paraula forana quan tenim una que s'ha originat aquí. TVO té un altre tipus de connotació, no? Potser més humorística. Còmic potser podríem associar a Astèrix, per exemple. Sí, però fixa't que en realitat
Quan els que posaven pegues a la paraula TVO és perquè deien és que sembla que estigui, que tingui unes connotacions de producte infantil. Dic, val, però còmic, si t'hi fixes, també ve perquè les primeres historietes eren còmiques i, en canvi, ara ho fem servir per aplicar historietes que no ho són. És a dir, des del punt de vista del seu origen, tan inexacta és l'una com l'altra. I, a més, les paraules, al final, s'acaben instaurant i s'acaben extenent, oblidant una miqueta el seu origen. De fet, ara també parlem d'art gòtic per un art que no té res a veure amb els gots, per exemple. No? És a dir, jo no li acabo de trobar el motiu pel qual hem de menystenir aquesta paraula que, a més, molt aviat es va estendre. De fet, l'any 30 ja surt una cançó que es diu Jo quiero un TVO, sí, que demostra que la gent ja deia TVOs, no només el TVO, sinó totes les revistes d'historietes. No? I hi ha molts dibuixants que fan historietes de superherois o de tipus socials i ells diuen d'ells mateixos que són dibuixants de TVOs. És a dir, jo sempre he dit, doncs vas a comprar un TVO, encara que sigui un TVO d'un altre gènere que no sigui l'humorístic o l'infantil. Com ha afectat el TVO les generacions que han vingut, que han anat venint després? Hi ha hagut una influència directa a la manera de fer còmic? Compte, mira, per exemple, l'etapa de Bruguera, que van entrar tots aquests autors moderns com el Mitja Armut, el Pere Joan, etc. Aquests autors reivindicaven l'estètica de les historietes del TVO com un dels seus referents. És a dir, encara que el que ells fan des del punt de vista de l'argument és completament diferent, sí que reconeixen un deute respecte a l'estètica d'aquestes historietes. Hem de pensar que el TVO hi van passar els millors dibuixants que hi ha hagut a Catalunya. És a dir, el TVO va passar a Lopiso, que no era qualsevol. Lopiso era un senyor que era de la tertúlia dels Quatre Gats i que es tractava amb el Rossinyol i amb el Mir i amb el Nonell i amb el Picasso. I després va estar gent com el Castanys, com el Benejam, com el Coll, que segurament era el millor de tots. És a dir, hi ha hagut autors, dibuixants dels millors que hi ha hagut a Catalunya. El TVO era un producte català, sí, distribuït arreu de l'estat espanyol, però un producte català fet en castellà. Hi va haver, però, alguns números en català, no sé si molts, però va tenir èxit a fer un TVO en català? Va haver quatre extraordinaris en català. El primer va sortir el 23 d'abril del 76, el mateix dia que va sortir l'Avui. És a dir, no feia encara ni 6 mesos que havia mort Franco, i ja van fer un intent de fer un TVO en català. El problema és que l'aposta de l'editorial va ser fer un TVO amb material d'arxiu. És a dir, la immensa majoria del contingut d'aquest TVO en català era material antic. De fet, la immensa majoria dels autors que estan representats amb aquest TVO en català ja eren morts en aquell moment, i alguns feia uns quants anys. Va sortir amb una tirada relativament important. Sembla ser que va haver alguns problemes de distribució i no va acabar de funcionar. Van sortir només altres tres extraordinaris. Va sortir un a l'estiu següent, un altre per Nadal i un altre a la primavera següent. I aquí es va acabar la història del TVO en català, perquè no va acabar de quallar. Després, en èpoques més recents, quan ja Ediciones B s'encarregava d'això i que també, a part del TVO numerat que hem dit abans, ha fet moltes edicions recopilatòries, també va fer un col·leccionable, una col·lecció amb tapa dura, que només va tenir 3 volums i que també tenia TVO, historietes en català. El Cavall Fort seria una mica l'equivalent català del TVO? El podríem comparar? No, perquè hi ha unes quantes diferències fonamentals. El Cavall Fort, des del seu origen, es planteja com una publicació que amb una finalitat formativa. És a dir, el que vol el Cavall Fort és educar el lector i, principalment, introduir-lo en el coneixement de la llengua catalana. De fet, des d'aquest punt de vista, el Cavall Fort s'inscriu en una tradició de publicacions des de molt enrere que tenen aquesta finalitat, no? Que volen ser educatives i formatives pel nen. En canvi, el TVO, des de bon començament, i això ja ho diu en l'editorial del primer número, es planteja directament que és una joguina i que és un producte comercial. I segurament per això funciona. Perquè moltes vegades aquestes coses que volen ser tan formatives, doncs el nen les acaba veient com una mena de continuïtat de l'escola. I el nen el que vol és trencar amb aquesta dinàmica i fer una cosa, llegir una cosa diferent. Malgrat tot, el TVO
sempre va introduir moltes seccions de tipus cultural, el de tot un poco, amb coses de tipus cultural, una miqueta com a coartada, i també perquè els pares doncs, veiessin doncs, que, bueno, que si donaves allò al nen, doncs el nen, a part d'entretenir-se, llegia què és el que havia de fer. Escolta, Jordi, és que encara no hem parlat del llibre, el tenim aquí fa estona. El llibre que va sortir el desembre, 100 anys, el TVO, que va donar nom als altres. Quina feina has tingut o dificultats de recopilar tota aquesta història que ens has anat explicant en un llibre, una història tan variada i tan dispersa, no? A veure, aquest llibre és un encàrrec que me'l va fer l'editor i per qüestió de dades doncs jo tampoc disposava de temps per fer una gran investigació sobre el TVO. El que passa és que, com que és un tema que sempre m'ha interessat, moltes d'aquestes dades jo les tenia recollides. El que he fet, bàsicament, és treballar amb un material que jo portava anys recollint i recopilant, i el que he hagut de fer és ordenar-lo i posar-ho en lletra, no? D'alguna manera. Es tracta senzillament de tenir una miqueta clar quina és l'evolució i com ho ordenes, i d'aquesta manera doncs, és com s'ha fet el llibre. Estem veient ara imatges d'una altra revista, l'Alegria, perquè, de fet, tu ja vas fer fa uns anys un altre llibre, justament parlant d'aquest setmanari, o no sé si era setmanari, aquesta setmanari, publicació, sí. Ara aquí veiem el Patufet, que justament aquesta Alegria va néixer una mica com, no sé si ho dic bé, sí. En contraprestació del Patufet, que era com contrari al règim, no? L'Alegria era com més afí, no? Sí, a veure, el Patufet, que va néixer l'any 1904, era una revista en català, diguem, ideològicament propera a la Lliga Regionalista, per dir-ho així, no? És a dir, una revista catalanista conservadora. Quan es va proclamar, quan va haver el cop d'estat de Primo de Rivera, aquí a Terrassa, els sectors salistes van voler doncs, treure una revista, diguem, afí a la ideologia del nou règim. No? L'encarregada de fer això realitat va ser la mestra Magdalena Rossell, que tenia un gran prestigi a la ciutat, va introduir moltes novetats pedagògiques, però que ella estava vinculada amb aquests sectors més tradicionalistes i va treure aquesta revista l'any 25. Una revista en castellà que es difonia a tot el país i que d'alguna manera doncs, volia introduir doncs, aquest tipus de valors contrarrestant els valors catalanistes del Patufet. I va funcionar? Bé, la revista va haver un moment que fins i tot ella mateixa a portada deia que traia 30.000 exemplars, que era una xifra que estava molt, molt bé. El que passa és que no se sap exactament quin va ser l'impacte real de la revista, perquè aquesta revista el que sí que tenia era molts ajuts, diguem, institucionals més o menys amagats. És a dir, sembla ser que molts exemplars es regalaven, sobretot en sectors religiosos doncs, es distribuïa, fins i tot la reina Victòria Eugènia deia que era l'única que entrava a Palau i que es deixava llegir als seus fills. És a dir, era la revista del règim, afavorida pel règim, i per tant tampoc se sap exactament quin va ser el seu èxit. Sí que és cert que la Magdalena Rossell va aconseguir reunir col·laboradors molt diversos, alguns ideològicament molt allunyats dels postulats de la publicació, de gran categoria i que en alguns moments la revista té una qualitat molt considerable. Jordi, tu ets un no sé si amant o la paraula del TV o del còmic, però també col·lecciones a casa, tens col·leccions, sí. tens piles, com, tens caixes, com, tinc tens, quants, pila, quants volums una, tens? Vaja. No ho sé, tinc moltíssimes coses, el que passa és que és bastant dispers. Curiosament, jo quan he investigat sobretot coses antigues, i coses antigues no és del que tingui més, perquè també és el que és més difícil de trobar i el que és més car. Però quan ho he investigat, doncs, he anat a arxius, a biblioteques, per buscar els exemplars i poder-los llegir. Com a col·leccionista he col·leccionat coses contemporànies doncs, que s'han editat al llarg de la meva vida. Però a banda de còmics, també col·lecciones, també tens alguna altra afició amagada d'aquestes? Jo en tinc moltíssimes. Moltes. Jo tinc moltes dèries. Quasi no podríem ni anomenar-les totes seguides. Moltes, moltes, moltes. Em sembla que de TVO no hi ha una col·lecció sencera, no? No existeix un... A veure, amb un... Ens queda un minutet, Jordi, acabarem. Amb un lloc públic, no. És a dir, en mans privades podria ser que hi hagués alguna cosa.
però clar, en mans privades és difícil de saber-ho. En llocs públics hi ha col·leccions, algunes més complertes que d'altres. Complerta del tot no n'hi ha cap, sempre falten números. Perquè han desaparegut, no se sap com, però no hi són, o no van arribar a guardar-se. És a dir, que sempre quan tu mires una col·lecció d'aquestes que estan en institucions, primer, alguns tenen unes etapes, altres tenen unes altres, així en plan dispers, i sempre falten números pel mig. Molt bé, Jordi. Dic que aquest llibre ja està al carrer des del desembre. Quin feedback tens? Pel que em diu l'editor, està funcionant força bé. Fins i tot va haver una setmana que vam entrar als més venuts de La Vanguardia. És a dir que sembla ser que està funcionant bastant bé. Algun projecte immediat? Tens? No, ara mateix la veritat és que estic tan ocupat fent promoció del llibre que no tinc temps per gaire cosa més. A part de les col·laboracions que faig amb Humoristan i amb TVOsfera, doncs, que vaig fent a mida que vaig poguent, doncs no tinc cap altre projecte en cartera. Molt bé, Jordi. Hem aprofitat que era Sant Jordi per portar-te a tu, per parlar d'un llibre que a més fuig una mica del format de Sant Jordi, estem parlant de còmic, però que també és cultura, també és literatura i que també se n'ha de parlar. Jordi, gràcies per parlar-nos d'aquest TV o del món del còmic en general aquí a Catalunya i ja ho saps, vaig a casa teva fins una altra. Moltes gràcies. I amb vosaltres parlarem la setmana vinent amb una entitat, Alternativa 3, que just aquest any fa 25 anys, entitat de comerç solidari. Que tingueu bona setmana, adéu-siau. Quan penso en tu.